moment, moment de connectar-se a la tecnologia. I per fer-ho, què millor que anar a Phone House. I tenim a Júlia aquí amb nosaltres. Bon dia, Júlia. Bon dia. Què tal, com estem? Molt bé. Ah, sí, oi, quina energia. Ah, sí, quina sí, energia. Sí. No estàs constipada ni tens no. res. No, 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 no. Que guai. No. Que guai. No, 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 no. No has tingut virus ni... No, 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 no. Mira, toca'm fusta. Això és fusta bona? Sí. Encara estem lliures, hem tingut sort, encara no m'ha enganxat el virus. No has enganxat el virus, no. Nosaltres tampoc, i mira que estem rodejats, de gent que sí. la té, però no... Mira que sóc el pupos oficial, però no sí, el tinc, Sí, pues jo igual, o sigui, l'únic que tinc una mica de temo, perquè demà me toca la tercera dosi. Ah, preparat. Sí, i me diuen que senta molt mal, a mi la primera m'ha sentat regulint, la segona bastant malament, la tercera espero ja morir. Vull dir, no sé bueno, com me sentarà. Bueno. Me fiquen la moderna esta, sí, eh? Sí, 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 a mi també me va. L'única cosa bona que no té res a veure la secció. Sí. És que m'ha dit el meu home que ara mos punxen metges militars. Ah, sí? Sí. Però sí, on sí. això? Aquí no? A Vinaròs. A Vinaròs. Sí. Me punxarà un metge militar. Igual m'alegro la vista. Jo me faré la dolenta. Ai, que mal, que mal. Sí, sí, és guapo. Metge militar dirà, vinga, pam, pum, pum. Diu que no t'enteres de res. Diu que m'alegraré la vista. Pues si és un guapo, pues me faré la dolenta, no? Ja, bueno, jo t'he dit que les punxades no es noten, eh? No, no, sí. El problema no és la punxada. És després. El problema és després quan t'enganxa tot los mals, però bueno, després, bé. Però bueno, és millor agafar el mal sí. un dia i ja no agafar-ho bé. No? I que sí. poguéssim ja tothom viure amb la punyetera normalitat que necessitem ja. Aquesta normalitat que no arriba mai. Que no arriba, que arribarà, però arribarà. Esperem, arribarà, esperem que sí, no arribarà. Sé. Sí, sí, sí. De què parlem avui? Pues avui portem novetats de Realme, perquè acabem de treure un mòbil nou, que és el Realme 9i. Oh, sí. Encara no ha vingut a Espanya, però estem desitjant que arribi, perquè no està gens malament. D'acord. Sí, sí, sí. Per què no està gens malament? No, pues perquè el preu és un preu raonable, dins sí. de la gamma mitja, i és una pantalla de 6,6 polzades de pantalla, en Full HD+, és tota la pantalla sencera, vull dir, no té marcs, només porta el que és el Notch de la gota. Sí. És un processador molt potentet, és un Snapdragon 680, la RAM està molt bé, perquè porta 6 gigas, però a més te donen 5 gigas virtuals. Això, un núvol. Sí, com un núvol, però que tu aquí pots derivar el que són aplicacions sí. i encara que tu no ho tingues, diguéssim, de manera física al mòbil, tens en total 11 gigas de RAM per aplicacions que està de lujo. Està molt bé, molt bé. Molt bé. En un total tens 11, 5 dels virtuals i 6 del telèfon propi. L'emmagatzenament són 128 gigas i li pots ficar una targeta de memòria fins a 1 tera, sí. vull dir que súper. La càmera principal és de 50 megapíxels, que ja Déu-n'hi-do està molt bé, i tens dos de suport, que serà de 2 megapíxels de profunditat i 2 megapíxels de macro. Vale? En la part de detrás és bastant llisa, no sobresurt molt el mòdul de la càmera, com en altres mòbils que queda molt inestable sense funda, en aquest mòbil no tindríem el problema. Encara que te fiquen la fundeta dins de la caixa. Ah, te fiquen fundeta? Sí, és d'agrair. Ah, sí. Sí, sí, sí. Té una càrrega ràpida de 33 watts, que està molt bé, que te va també el carregador dins de la caixeta, i porta 5.000 amperes de bateria. 5.000 amperes? 5.000 amperes de bateria, que he dit, 5.000 amperes, no? Bueno, sí, són 5.000. És que estic una mica nerviosa per la vacuna de demà. Vacuna. No preocupis sí. de la vacuna. No, jo penso en els militars, la vacuna és igual. Bueno, contra que no s'equivoquin de jeringuilla. A veure si fotran una altra cosa. A veure si fotran una pistola. I... La pistola no, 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 no. Arriba a les manos. Sí, no, KCM. No, va, en serio. Porta un Android 11, que això sí que és raro, perquè pensàvem, sincerament, que com era un mòbil que va sortir ara, diguéssim, ja ha sortit fora, i ara arribarà aquí, sent un dispositiu nou, és raro que no porti l'Android 12, que és el que està ara al mercat. Però bueno, l'Android 12 està bé o què? Bueno, a mi ja s'ha actualitzat. Al principi he de dir que vaig patir molt perquè donava molts de conflictes al Samsung, vale? Al S21 Ultra, que és el que jo tinc. Me donava molts de problemes, no me funcionaven bé les xarxes socials, al compartir una foto o un vídeo per WhatsApp me sortia una franja verda, però van treure un parche i se va solucionar. Va. I ara estic molt contenta en l'Android 12, però vaig patir lo més. És que em dona la sensació que últimament s'estan estrenant moltes coses de cop, ràpid sí, i corrent. I no se testegen perquè li passa a Sony en els videojocs, últimament també li passa molt. Sí. És com que la rapidesa de poder fer-ho... Sí, és com que ho treuen i no testegen res. Sí, sí, sí. Sí, sí. Bueno,
Ara ja està solventat, vale. Que això és lo important. A lo millor ells pues, no s'han volgut arriscar hasta que no estigués ben, ben testejat este Android. Igual després tenim una actualització i això ja se deixa atrás. És dual SIM, podrem portar dos targetes del mateix operador o de diferents. Aquest model és 4G, no és 5G, és 4, d'acord? El, no, he comentat que l'USB de la carga és tipus C, vale? Porta lector d'empremta al lateral del botó del power. Uh-huh. I bueno, que te tinc que comentar, pues que els colors són en negre i en blau, no és que n'hi ha no, molts, ha de molts de colors. Però no. Ja, és que jo això dels, jo pues dic, sí, això sempre colors... parlem igual, lo dels colors és una tonteria. Sí, i el preu de sortida en Espanya se diu que seran uns 250 euros. Ah, està bé de preu. Sí, està molt bé. 50 megapíxels, los 11 GB de RAM, la memòria interna, un bon processador, vull dir, molt bé, bateria, la càrrega ràpida de 33, és que està molt bé. I per què és tan barat lo Realme? Pues bueno, suposo que... Alguna cosa deu anar baratís, no? Jo crec que simplement són... pues que són marques menys conegudes, igual que tu te minges una pizza d'Hacendado i la fabrica a casa a Tarradellas. Sí, això és una marca blanca i ja està. Efectivament, no és una marca blanca com a tal, perquè no és una marca blanca d'una marca coneguda, però sí que és cert que són marques menys conegudes i no pagues el que és la marca en si. No pagues que sigui un Samsung o no pagues que sigui un però Apple. Però són xinos, són. El Realme és xino. Sí, sí, tots són, i tots se fabriquen. I en tot, Xina tot, ja, no? Sí. Vale. Bueno, el Realme, pues, bueno, últimament s'estan veient molt. Sí, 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 se venen molt. I la gent cada vegada ho demana més, també, perquè no volen, a lo millor, pues, en aquestes prestacions en un Samsung t'has de gastar pues, quasi 200 euros més i, sin embargo, pues, mira, aquí 250... Aquest mòbil, si fos de Samsung, costaria 400 euros. Sí, inclús una mica més. Vale. Sí, perquè pensa que sobretot lo que dona, diguéssim, el preu d'un terminal, a banda de la qualitat dels components, de la càmera i tot això, és la memòria del terminal. Llavors pensa que estem parlant de 11 GB de RAM. Vull dir, això és molt. El meu S21 Ultra porta 12. Sí, sí. Saps? Vull dir, sí que és veritat que la càmera, la qualitat i tot això, la pantalla, tot serà millor, però... verdaderament, 11 GB de RAM i 128 de memòria interna en 250 euros, déu-n'hi-do, saps? Jo voldria molts. Vull dir, molt. Sí, en un Samsung te pots gastar 200 euros més, però tranquil·líssimament. Doncs en un Realme 9i. Sí. La I per què? Perquè sí. Perquè hi ha un altre nou. Sí, bé, un, sí, sí no, eh? Un nou, el Realme 9. Ja estava i suposo que ho han fet per a diferenciar. Suposo, eh? No entenc. Les estratègies dels noms ja ho hem parlat no, molt. No, no entenc. No entenc, no entenc. No, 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 no. No té una lògica. Li han ficat 9i, doncs pues, perquè... I què? Vale, I pues, ja, i, ja i està, sí. 9i, 250 euros. Sí, sí, sí. De color negre i blau, amb totes aquestes prestacions, un mòbil barato, bé de sí, preu. Sí, està bé. Se pot comprar, no, encara no està. Encara no està, però està per sortir ja. Està per sortir, però amb el tema dels semiconductors, bé o...? De moment, en aquest tipus de marques, ni Vivo, ni Xiaomi, ni Realme estem tenint baix subministre. Vull dir que vale. En un moment no té per què passar res. Estem patint pues, encara en Apple i en Samsung, sobretot. Són els que estan, els dos grandes. Sí, n'hi ha, a lo millor, alguns models d'aquestes marques, de Realme o de Oppo o de Xiaomi, que sí que és veritat que antes pues, podies disposar, quan feies una comanda per a la tenda, m'ho inventaré, no demano tants, però de 50 terminals, i ara pues, n'hi ha models que pots demanar un o cap, però ne tens 25 de l'altre, vull dir, sempre tens opcions. Algun model pot ser que no en tinguin estocatge, però de per si no hi ha problema. Doncs el Realme 9 i ja d'aquí poc el podreu aconseguir a la botiga de Júlia, la Font House. Oh, sí. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I fins la setmana que ve. Ens veiem setmana que ve. Adéu. Gràcies.